Filha puta. Thank you.
Van dos conills ara. No són les cadelles. Molt bé, molt bé. Sí. Pinça, pinça. Vinga, va! Cago en Déu que l'heu perdut. Va! Va!
Te vas. Puta que em va parir! Que molt bé, molt bé, molt bé, molt bé, bravo! Ai, cago en la puta blanca! Home, molt bé, bravo! Va, va, va! Molt bé. Ale. Ale. Anaven dos, eh? Anaven dos. Anaven dos. Llarg. Algun deu m'he encantat. M'he encantat. Adeu. Vai que passa! Molt bé! Porta, porta, molt bé! Ui, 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 ui! Ui!
Mira, mira! Algun teu, si et descuido, no queda res. Darí aquella roca, eh? Darí aquella roca. Corriendo la mano, com diuen alguns.
cabrón. A baix, a la calaixera. Oh, Mel, vale, Mel. Thank you.
Anem a mirar, a veure. A veure, que no agafen rastre. A veure. Oh, perdut. Va, si l'arrenqueu, va. No fotis. El cau de dins, tio, si n'hi aneu mai. Hi ha alguna puta que el va parir. Thank you.
Thank you.